Zombis assassins, de Vicent Gómez i Vicent Penya. L'estiu que mon pare va rebre una gran quantitat de diners per la venda d'un terreny, vam anar de vacances a un poble on hi havia uns veïns molt estranys i que mai oblidaré. Quan hi varen arribar, la casa que van llogar ens semblava de meravella, perquè sempre havia somiat viure en un lloc com aquell. La casa era enorme, tenia moltes cambres, una gran sala amb xemeneia, 3 banys, una cuina molt gran, una piscina i un jardí amb flors de molts colors. En deixar la maleta a la meva habitació, va sonar el timbre de l'entrada i vaig baixar les escales per obrir la porta. La dona que va aparèixer davant meu era baixeta, grassoneta i amb una cara agradable. Duia a les mans un pastís de benvinguda i li va dir a ma mare que anara de vesprades a casa a jugar amb el seu fill. Vaig pensar que era una dona molt amable. De vesprada, després de banyar-me a la piscina, ania a jugar a casa del veí. Quan vaig tocar la porta, em va obrir un xiquet baixet i grosset com sa mare, amb un somriure d'orella a orella. Vaig entrar a la casa, però no era una casa normal. Era d'allò més estranya. Les parets estaven plenes de teranyines i dibuixos de rates penades, i en una prestatgeria hi havia una botella de vidre plena de cucs vius. Quan vaig preguntar al veí per què tenia aquells cucs, em va respondre que es feia servir per anar a pescar. Del sostre em penjaven aranyes i les potes de les cadires i de la taula del menjador estaven fetes d'ossos. Era una casa amb un aspecte terrorífic, però s'hi sentien tan a gust. El veïnet del gran somriure va traure un joc de taula i van passar una bona estona jugant. Se'ls va passar el temps en un tres i no res, i quan volgueren adonar-nos-en, ja era hora de tornar a casa per sopar. Aquella nit no em podia dormir per la calor i pensant en aquella casa tan estranya. En un cert moment vaig eixir al balconet de la meva habitació per refrescar-me. De sobte vaig veure moltes rates penades volant al voltant de la casa i entraven i eixien per la xemeneia del saló dels veïns. De les finestres del seu menjador eixien unes llums roges i grogues que semblaven foc. Em vaig fer la valenta. Em vaig acostar a la casa dels veïns i vaig mirar per la finestra del menjador. Mai oblidaré aquella escena. Vaig sentir que el rellotge del poble marcava les 12 en punt. Tot seguit, vaig veure els veïns sopant en la taula del menjador. Però no tenien l'aspecte amable del matí. Tenien un semblant terrorífic. La mare tenia un ull penjant, mitja cara cremada, a les mans se li veien els ossos perquè la carn havia desaparegut. El seu fill tenia els ulls grocs, la llengua bífida com la de les serps, i en el seu cos es podien veure els budells, els pulmons i el cor. Menjaven cucs i escarabats. Aleshores, el fill va mirar cap a la finestra per la qual jo els estava espiant. Tots tres s'alçaren de la taula i vingueren decidits cap a mi. M'emprengué a córrer i ells em perseguiren amb una destral i una corbella en cada mà. Vaig arribar a casa i vaig començar a trucar a la porta, però els pares dormien i no m'obrien. Em vaig girar i els zombis se m'aproparen perillosament, però ja no n'eren 3, ni 4, ni 6. Tots els veïns del poble eren zombis. Alguns es faltava un braç, una cama, es venjaven els budells, tenien trossos de carn esgarrada o se'ls veia el cervell. Aleshores vaig continuar corrent fins que vaig veure a l'escola i vaig botar la tanca del pati, vaig trencar una finestra i em vaig amagar en un contenidor de reciclatge i allí vaig passar la resta de la nit. Quan es va fer de dia, vaig eixir de l'escola a poc esperant que els zombis hagueren desaparegut i em vaig dur una sorpresa. Els veïns tornaven a ser persones normals. Una dona passejava el seu gos.
Les botiques estaven obertes. Un home agranava els carrers, un xic feia esport. Quan vaig arribar a ma casa, la veïna em va dir bon dia. Ma mare m'esperava a la porta enfadada i vaig explicar-li el que m'havia passat, però no em va creure gens ni mica. Per a més inri, em va castigar a no eixir de casa durant tot el dia. Jo vaig protestar i vaig cridar plorant que volia anar-me'n d'aquell poble maleït. Però la mare va riure i va dir que tenia massa fantasies en el cap. Quan arribà el pare, preguntà què passava. Jo em vaig avançar a l'explicació de la mare i cridant i plorant una altra vegada i li vaig contar fil per randa tot el que havia succeït. El pare mirà amb cara d'espant la mare. En aquell moment jo estava segura que m'havia cregut, que creia tot el que li havia dit. Però aleshores la mare em va ordenar que em tancara a la meva habitació i que no isquera fins a l'endemà. El pare, contra tot pronòstic, va sentir. Em sentia incompresa i aterrida, però vaig pensar que per més que enrecara, el lloc més segur on podia estar era tancada a la meva habitació. No comprenia per què els zombis apareixien de nit i, en canvi, es transformaven de dia en persones normals i corrents. No recordava haver sentit mai de l'existència de zombis vampirs, però del que sí estava segura era de la terrorífica experiència que vaig passar la nit anterior. El matí va transcórrer amb normalitat. Amb el permís matern vaig poder dinar amb els pares i vaig berenar a l'habitació. Però cap a les 6 de la vesprada va sonar el timbre de casa. Vaig sentir una veu infantil que m'era coneguda. No podia creure que fora la del veí, però sí que ho era. La mare pujà les escales i trucà a la meva habitació per preguntar-me si volia jugar amb ell sense eixir de casa, però li vaig dir cridant que no volia saber res d'aquell xiquet. Es tornà a fer el silenci. Transcorregueren les hores i com més ens acostaven a la nit, més neguitós en trobava. Quan arribà l'hora del sopar, li vaig dir a la mare que no tenia gana, i era veritat. Però la mare em pujà a l'habitació un tros de pitxa i un suc de pinya. No els vaig tastar. Tot i això, vaig caure rendida sobre el llit i vaig adormir-me de seguida. Em despertaren uns sorolls estranys, portades, cruixits, udols, trencadissa de vidres. Vaig saltar de llit espantada, vaig mirar el rellotge. Passaven pocs minuts de les 12. Així doncs, estaven assaltant la nostra casa, els zombis. Com la nit anterior em sentia horroritzada i no sabia què fer. Em sabia greu pels meus pares, però tenia la consciència tranquil·la. Jo ja els havia avisat. Vaig introduir la porta de l'habitació per veure què estava succeint realment a la casa, però de seguida la vaig tancar en comprovar que els zombis ja hi havien entrat, segurament trencant la porta d'entrada i les finestres. Vaig pensar en els meus pares. Què estarien fent? Per on pararien? Què els hauria passat? Aleshores vaig intentar bloquejar la porta de la meva cambra, arrossegant amb força, i vaig col·locar un xinfonier i encallades 2 cadires. Sabia que, a pesar de tot, els zombis tindrien prou nervi com per a trencar aquell accés. Per això mateix pensé de fugir pel balcó i vaig guaitar sigilosament. I vaig constatar que de moment davall del balcó no hi havia senyals de vida, o, millor dit, cap indici dels morts vivents. Al costat de la barana m'adoní que hi havia una canonada. M'hi vaig agafar amb energia i intenté baixar a través d'ella, però amb tan mala sort que em vaig enganxar amb alguna cosa i vaig perdre l'equilibri. Caigui en picat a terra. Durant uns instants vaig perdre el coneixement. En despertar, completament horroritzada, procuré alçar-me i fugir d'allí. Cames, ajudeu-me. Però vaig ser conscient que no podia moure'm. Em feien mal les cames i les costelles i fins i tot vaig notar que m'hi havia eixit una mica de sang pel costat. Mare meua, anava a ser una víctima perfecta per a aquells éssers nauseabuns i detestables.
Què em farien? Menjar-me viva? Matar-me i després trossejar-me? No tardaren a vindre cap a mi. Només recorde que quan els vas tindre ben a prop, amb els seus aires amenaçadors i repugnants, em vaig desmaiar. Vaig despertar-me sola, sobre el llit de l'habitació d'un centre hospitalari. Què hi feia allí? Què m'havia passat? Quant de temps havia transcorregut? Per què no m'havien liquidat encara? No comprenia res. Estava baldada, però vaig poder comprovar que ara ja podia accionar una mica les cames. Tot eren preguntes sense resposta. Qui havia tingut cura de mi? Què m'havien fet? Al cap d'una estona, i a través d'un espill penjat a la paret, vaig observar que s'obria una porta. El cor se'm volia eixir per la gola, i aparegué en primer lloc el meu veïnet i tot seguit la seua mare. Però no tenien l'aspecte de persones normals i corrents de l'horari diürn, sinó l'aspecte de zombis assassins del nocturn. Tot i això, se m'acostaven i m'oferiren, quasi suplicant, una safata que contenia 2 plats i un got. Allò era el menjar que els agradava a ells. Cucs i escarabats i, per beguda, un líquid de color fosc i fastigós. Volia vomitar, però no sé per què, m'era impossible. Aleshores van aparèixer 2 zombis més darrere de la porta. El primer d'ells era una femella. Tenia mitja cara cremada i li faltava un ull i per un costat, i li penjaven algunes vísceres, i l'altre era un mascle i tenia esgarrada la pell del cap i dels braços. Volia morir-me allí mateix. Tanmateix, el seu semblant m'era ben familiar. Quan el vas tindre més a prop, a uns 2 metres de distància, vaig endevinar qui eren. Ma mare i mon pare. En incorporar-me per intentar amb fàstic apartar-me d'ells, vas veure'n reflectida en l'espill de l'habitació. Si el seguit d'esglais que havia tingut durant aquella nit era d'un fart, aquell no havia de ser menys. Em vaig fixar en el meu aspecte. Era deplorable. Mitja orella partida, els cabells socarrimats, la carn dels muscles arrapada i sagnant, i se me veien els ossos dels colzes. No m'ho podia creure. Aquella no podia ser jo. Però realment ho era. Sí, jo també era una zombi, una morta vivent. Era aleshores quan ho vas comprendre tot. Recordí que poc abans d'arribar amb el cotxe a aquell poble, en una de les revoltes de la carretera, patírem un greu accident. El vehicle va patinar i tot d'una va caure en un profund barranc del qual no isqueren vius. Però sí morts.